vegada que cantem a Galet, avui al matí hi ha hagut un vermut, ara venim d'un dinar de cantadors. La Sidra o Barralina és aquesta peça que es va estar fent aquí a la Bisbal des del segle XVIII fins ara, fins fa 4 dies. I és una peça que servia per portar l'aigua i per portar el vi al camp. I que ningú no s'espanti i ara en Iago s'emociona i expliquem que és un càntic per als dos de Barcelona. Ho ves malpassant, la pregunta és pertinent. Què creieu més important, contingut o continent? Perdoneu-me si l'esguerro, però no ens han explicat que mola molt el mig gerro, però on és l'altra meitat? Aquí un glosador que troba que aquí hi ha molt bon ambient. Ja m'està sobrant la roba, el calor d'aquesta gent. Com anuncien les campanes, com anuncien el somriure. Dins uns himnes ben ufanes voldria cantar i ser lliure. No s'ho podran ni creure, però aquí hi ha gent com cal, com avui hem pogut veure a Gallet veu la Bisbal. Aquí estem tots a fer el dret, ens ho estem passant genial i no fa ni gaire fred a Gallet de la Diuen que tant se'ns en fot, queda bé o queda mal, que tothom faci el que pot. I a Gallet de la Bisbal. Som poble de l'Empordà, en som a la capital, ens agrada molt cantar. a Gallet de la Bisbal. Necessitem per començar un objecte. Un paraigua, un got, un guant. Teniu un bitllet de 5? Jo per tu tot ho faria. Tenim tant dos en comú que treballo cada dia només per veure't a tu. Jo tinc el mateix problema i tinc la por de ser esclava d'aquest puto bony sistema. Que bonic ha estat el dia i quin ambient més viu. Us hem portat l'alegria i us hem lubricat el riu.